Pere Estarelles, Arnau Font, Ana Maria Gómez, Trini Jiménez, Leo Kelly, Pau Lledó, Sergi Lledó, Raquel Manríquez, María Luisa Martí, José Martínez, Natalia Mendoza, Margalida Mir, Juan Mocón, Mariona Moranto, Bernat Moyà, Francisca Munà, Laura Núñez, Mateu Prats, Andreu Ramis, Jan Soler i Toni Tugueras. Han preparat un comiat que volen llegir. Benvolgudes famílies, mestres i alumnes. Som els alumnes de CAP 11 i estem aquí perquè avui és el nostre darrer dia a l'Escola de Ruïnes. Voldríem explicar-vos què ha significat per a nosaltres el pas per aquesta escola. De Ruïnes ens enduim un bagul ple de vivències i records. Des d'infantil hem après moltíssimes coses. Començàrem amb la sacra, amb la qual estàvem 3 anys, i va ser molt especial. Un record que tindrem sempre és que sí que duíem els matalassos damunt del cap i cantàvem hormiguites. Després passàrem al primer i tinguérem a Vicky, una mestra molt simpàtica i molt aguda. Va ser el principi d'un grapat d'experiències, sentiments i aprenentatges. Recordant totes les colònies que hem fet, les celebracions de les festes de Sant Antoni, els carnavals, el dia que guanyàrem el concurs de gloses, totes les sortides, el concert de Nadal, les classes d'educació física amb en Joan.
Els aniversaris, la graduació a l'acabar infantil, cada final de curs, el viatge d'estudis, la Universitat Universitat de Sant Antoni de Polònia i molts més moments que recordem tota la vida. Passaren els anys i el quart ens tocant a Cati, la mestra que hem tingut durant els darrers 3 anys. Li volem donar les gràcies per tot el que ha fet per a nosaltres, per la seva paciència, per cada dia que ens ha aguantat xerrant i pel seu cor i amabilitat. També vos recordam a na Teresa, na Maribel, na Yolanda, na Maria Àngels i els discurs d'Antoni amb l'Eduard. Encara ens falta l'agraïment d'una persona imprescindible, l'Antònia, una directora molt implicada, graciosa i divertida. De Robines ens han duit tot l'afecte que ens heu donat i els valors que ens heu transmès. Ens sap greu acomiadar-nos, però al mateix temps estem molt emocionats per començar una nova etapa a l'institut. És un canvi molt gran, un camí llarg que esperant recórrer amb il·lusió i responsabilitat. Farem el possible per fer realitat els nostres somnis i construir un món millor, on l'empatia i solidaritat i la cura del nostre cor sigui el motor de la societat que volem.